Diumenge passat a Màlaga, l'eufòria dels jugadors i dels directius de l'Espanyol contrastava amb el rostre serè de Juanjo Díaz. La història del club dirà que ell va ser l'entrenador que va tornar a l'equip a primera, però en els arxius també hi quedaran les declaracions seves en què afirmava que se n'anava de l'Espanyol. No eren unes paraules en calent, sinó una decisió premeditada. Juanjo Díaz es va fer càrrec de l'equip a primers de gener. Els blanquiblaus estaven a 6 punts de l'ascens i a 2 de la promoció. La directiva va donar-li el càrrec perquè no hi havia diners per fitxar un tècnic de primera fila. Durant els 5 mesos que ocupà la banqueta de Sarrià, Juanjo Díaz ha suportat els constants rumors sobre el seu cessament, els xiulets dels aficionats, les pressions de la directiva que han intentat suggerir-li més d'una alineació i fins i tot amenaces telefòniques. Tot plegat ha fet que ara es plantegi la conveniència de seguir entrenant un equip professional. L'entorno que conlleva el mundo del fútbol, evidentemente estoy en el Español y se refiere al entorno del Español, yo no estoy de acuerdo con él y entonces no me gusta ser un entrenador donde se esté envuelto en una serie de... en un papel de celofán donde hay mucha hipocresía, muchas opiniones, corre y dile, yo te digo a ti para que tú le digas al otro, este no es un mundo en el cual yo esté preparado ni yo quiera entrar en este juego porque yo quiero ser un entrenador bueno o malo, pero como siempre he sido un entrenador pues serio, trabajador y que he llamado las cosas por su nombre. Juanjo Díaz també reconeix que ell és el primer culpable de moltes coses que li han passat a l'Espanyol. De caràcter disciplinat encaixa dins els esquemes del que tòpicament s'ha qualificat com un home de club. L'ascens tampoc no l'ha permès trencar amb aquesta imatge a l'Espanyol. La directiva fa mesos que negocia amb diversos entrenadors per substituir-lo. I Juanjo Díaz també fa temps que té clar que a l'Espanyol mai no se l'arribarà a valorar tal com es mereix. En otros clubes yo estaría un poco más receptivo, un poco más benevolente a la hora de juzgar a los hechos, y ahora ya aquí es prácticamente imposible de que, bueno, pues por las razones que sean, porque soy de la casa, porque soy un hombre que no da mucha bola a la gente, porque soy un hombre que no he sido un jugador famoso, pues a lo mejor esto no está bien visto y por eso tomé esa determinación. Té 41 anys i ja en fa 21 que és entrenador. Va néixer a Ciudad Real, al si d'una família on hi havia futbolistes, boxejadors i toreros. Com a tècnic, va debutar a Madrid. El primer equip que va dirigir a Catalunya va ser a l'Escola Tècnica del Clot, d'on va passar a l'American School i d'aquí a la Muntanyesa. L'Espanyol el va fitxar per entrenar el juvenil C, amb un sou de 10.000 pessetes. Un any a Menorca i retorna a Sarrià, on ha estat tècnic de l'equip infantil, el juvenil i l'amateur, abans de fer-se càrrec del filial. A l'Hospitalet hi ha estat 3 anys. A més, ha estat ajudant d'Azcar Gorta, Clemente i Joanet. L'expresident, Antoni Baró, no va confiar en ell per substituir Clemente i gairebé el va fer fora del vestidor per iniciar una roda de tècnics que va deixar l'equip a segona. En les imatges de la crisi blanquiolava n'hi haurà una de Juanjo Díaz sortint del vestuari desterrat al camp de l'Hospitalet. Yo no estaba dolido porque no me pusieran a mí, aunque evidentemente algún sector de la directiva me consta que apoyaba mi opción. Lo que sí me molestó es de que, bueno, pues creo que sin tener ningún tipo de culpa, fui erradicado del vestuario y entonces, bueno, por las opiniones públicas que se dijeron, los jugadores que querían que estuviera allí y no estuve. No estaba molesto porque no me dieron el equipo, sino porque me sacaron. Ferran Martorell va posar-lo de segon de Benet Joanet i Juli Pardo, obligat per les circumstàncies, li va cedir la responsabilitat d'intentar l'ascens a primera, cosa que al final ha aconseguit. El futur encara no el té decidit. Està disposat a quedar-se a Sarrià si li ofereixen un càrrec concret que no interfereixi amb la feina de Mauri de Daniel Solsona. Juanjo Díaz controla des de fa temps tot el futbol català i el balear, encara que l'Espanyol només se n'ha aprofitat en el cas del jove Eloi. Altres jugadors que ell ha preparat per jugar a primera, com Muñoz, Màgic Díaz, Toni o Àlex, no han acabat de donar resultat. Evidentemente sí que creo que estoy suficientemente documentado, no solo de Balear y Cataluña, que es claro que ahí es donde realmente pocos jugadores se me escapan, sino en general yo creo que en el mundo del fútbol de España y del extranjero tengo buena documentación, que ahora la tengo un poco aparcada, porque me dediqué por entero al Español y que ahora, si tengo tiempo, volveré a poner en funcionamiento.
Aquests 5 mesos com a entrenador del primer equip l'han fet adonar que el futbol no s'acaba a Sarrià. Juanjo Díaz està cansat de mesurar tot el que diu per no molestar ningú i d'aguantar qualsevol cosa per l'Espanyol. Como no quiero cambiar, ya lo dije el primer día, que yo seguiría siendo Juanjo Díaz. Prefiero quedarme sin trabajo a cambiar. Juanjo es así, tendrá alguna virtud, tendrá muchos defectos, pero sobre todo estoy a gusto conmigo, con mi forma de ser, porque creo que he querido y quiero a un club que me he entregado por completo al Español y que vaya donde vaya seguiré siendo del Español, aunque defenderé los intereses del club que me pague, pero que esté en el equipo que esté, seré de ese equipo y del Español siempre.